Parlem amb la doctora Míriam Almirall. Bon dia, benvinguda. Bon dia. També amb la Sònia Cejuela, que la pateix. Bon dia, benvinguda. Bon dia. Clar, hem de dir que la fibromiàlgia no deixa petjada l'anàlisi de sang, ni a les radiografies, el diagnòstic és molt complex. És per això que continua sent una malaltia invisible, doctora? Sí, en part sí, però diria que el diagnòstic no és complex. Sí que és veritat que no hi ha biomarcadors i això, juntament amb que la gran majoria d'afectades són dones, ha fet que la malaltia s'invisibilitzi. Però realment hi ha uns criteris molt definits pel diagnòstic i mitjançant el que t'explica el pacient i una bona exploració física es pot fer perfectament. Per raons desconegudes afecta 80-90% de casos de dones. Sí. No es té intuïció de per què només a les dones? Perquè majoritàriament a les dones, perquè dones i homes tenen un sistema nerviós diferent, hi ha diferències. A part de temes hormonals, doncs principalment per aquestes diferències en el funcionament del sistema nerviós és perquè s'afecten més dones que homes. Sònia, jo et volia preguntar com a pacient i que pateixes aquesta fibromiàlgia, no sé com és el teu dia a dia, perquè de vegades sembla que hagis de demostrar que estàs malalta. És una frase bastant acertada, el d'haver de demostrar que estàs malalt perquè físicament no se't veu. Clar. I llavors, és veritat que és molt complicat explicar al teu entorn que tens una crisi de dolor o que tens boira mental, que és molt complicat lidiar amb ella, i fins a 64 símptomes més. T'ajuda la medicació? Depèn. Amb algunes coses sí, amb altres no. I quan et van diagnosticar la malaltia, van trigar molt? Com 8 anys, però parlem de fa uns 20 anys. La situació era molt diferent i els criteris també han variat molt en aquesta última època. Clar, doctora, diu, han millorat molt, realment han millorat molt. Ja és més fàcil per un metge dir tens fibromiàlgia, perquè sembla que feia 10 anys era molt difícil tenir un diagnòstic de fibromiàlgia. Era difícil tenir el diagnòstic, però no és difícil fer el diagnòstic. És a dir, l'únic que es necessita és formació de la malaltia i visibilitat, com per exemple la que estem fent avui. Sí, perquè hi ha gent que diu que això no existeix. Sí, encara... Què els diria a vostè, aquesta gent que diu que la fibromiàlgia no existeix? No és qüestió de creences. És una malaltia totalment definida, amb els seus criteris diagnòstics, i a nivell d'investigació s'han trobat moltes alteracions realment en el funcionament d'aquest sistema nerviós. Per tant, ja no és acceptable que ningú digui que no creu en aquesta malaltia. Però ens falta investigació científica i mèdica per trobar, no? Perquè diu, de vegades els medicaments m'ajuden, de vegades no. Sí, es necessita molta investigació i sobretot molta inversió en la investigació. I realment el tractament farmacològic fins ara ens serveix per lidiar millor amb alguns símptomes, però no és altament efectiu. També tenim que treballar per millorar l'abordatge no farmacològic d'aquesta malaltia i que es pugui implementar a tot el sistema públic de salut. I, Sònia, per tu, què és el més dur de la fibromiàlgia? Jo et diria que potser el cansament és més dur lidiar amb el cansament i la boira mental que a vegades amb el dolor. Perquè el dolor, no sé, arriba un moment, i és molt complicat entendre-ho, però arriba un moment que quasi t'hi acostumes. Suposo que els llindars del dolor també ajuden, no? Hi ha dies que el tens un pic, però el normal... Jo no recordo un dia a la meva vida que no hagi tingut dolor. Però, en canvi, el cansament et limita, la vida? El cansament et limita molt, perquè no és un cansament normal. Treballaves? Treballava. Has hagut de deixar de treballar? He hagut de deixar de treballar. I com està la situació administrativa per fibromiàlgia quan deixes de treballar? Complicada. És que m'ho imagino, m'ho estic imaginant. Complicada. Doctora, s'ho troba, no? Molt complicada, i pel fet també que no hi hagi uns clars biomarcadors, és més complex encara. I com ha dit la Sònia, el fet que sigui una malaltia tan oscil·lant tampoc ajuda. Llavors, tot això fa que a nivell administratiu encara costi molt d'accedir a certes prestacions, tot i que hi ha moltes persones que estan realment malament. La malaltia va a més amb l'edat? No té per què. No té per què. S'ha d'individualitzar, però habitualment és una malaltia oscil·lant i no té per què ser progressiva. Com veus el futur, Sònia? Amb optimisme. Amb optimisme.
amb optimisme, perquè és veritat que, malgrat la gent es pugui queixar, sí que és veritat que hi ha hagut un canvi. Els que portem molts anys diagnosticats i molts anys malalts i patint-la, sí que hem notat un canvi. Queda molt camí per fer, també et diria, No direm que tots són flors i viola. Queda molt camí per fer, però sí que és veritat que ara hem passat del fibro-ok a que, com a mínim, la gent senti el nom i digui, bueno, és allò del dolor o del cansament, però ja va sonant. Sí. Doncs moltíssimes gràcies a les dues per estar aquí, posar veu i posar rostre també en aquesta malaltia tan silenciada. Moltíssimes gràcies.